El SEM Olímpia funciona des de fa 17 anys i a l'actualitat és l'únic centre d'aquestes característiques a Sant Martí en oferir tot el necessari per a la pràctica d'esports de raqueta, principalment pàdel i tenis. Per sota, per sota. Vale, vaig! Vamos! Els dos únics centres que hi havia van desaparèixer i aleshores això ens va motivar fa 17 anys ja el fet de pensar en construir un centre d'aquestes característiques per retornar d'alguna manera el tennis per a tothom aquí en el districte de Sant Martí. A més del públic en general, també tenen molta vinculació amb les escoles. De fet, treballen amb unes 40, el que representa més de 4.500 escolars. L'equipament s'ha anat remodelant. La darrera actuació s'ha centrat a reordenar i millorar els serveis comuns. Hem fet dos grans vestidors, un masculí i un femení, adaptats. Hem creat aquesta sala d'activitats dirigides molt concreta als usuaris de la instal·lació i després hem modernitzat tots els sistemes d'atenció al client. El club disposa de 4 pistes de tennis en terra batuda, 3 pistes de pàdel i 3 pistes de green set, tant per a usuaris com per a lloguer.